Els pares i mares i els mateixos alumnes de l'escola Torre Llauder es manifesten cada dia a les portes de l'escola contra les contínues retallades de personal que asseguren que estan afectant la qualitat de l'ensenyament que reben els seus fills i filles. Tot i no qüestionar-se el fet de perdre el professor vinculat a una línia que ja deixaran de tenir, on posen èmfasis és en no deixar perdre els professors que han permès millorar qualitativament l'educació de la seva escola. Sí que esperàvem que hi hauria un efectiu menys, un professor menys, però al final són tres de cara a l'any que ve i ja van diversos anys que es van retallant per una cosa o per altra. Ara hi ha dos professors que salten pel tema d'un grup que desapareix i hi ha un reforç que s'havia posat l'any passat també per el tema aquell de les hores que ja els professors reduïen hores de docència directa. Hi havien posat un reforç i el treuen també i això són tres professors menys per l'any que ve. Els pares i mares de l'escola Torre Llauder no entenen els motius pels quals el centre va perdre el 2021 la consideració de centre de màxima complexitat, quan l'institut que tenen just davant, el Laia Larquera, on la majoria dels alumnes segueixen els seus estudis, sí que el té. I només hem de travessar el carrer, estem al mateix barri, al mateix context, les famílies són les mateixes, els nens surten d'aquí, la majoria acaben allà davant. O sigui que realment hem perdut molts recursos amb aquest canvi d'estatus i també ara amb el tema de la pèrdua d'una línia també han retallat més del que esperàvem. Els pares i mares de l'escola demanen reunir-se directament amb els serveis territorials d'educació, més enllà de les reunions que ha tingut l'escola amb els serveis territorials, i així poder explicar en primera persona aquestes sensacions, deixant de banda temes estadístics. Però el que necessitem és tenir a llarg termini una plantilla de professors que pugui estar estabilitzada, que no estigui rotant constantment, que no estigui de baixa constantment perquè s'estan tota l'estona substituint de mala manera, que el projecte educatiu pugui tenir el temps de desenvolupar-se, que creiem que estava millorant molt, funcionant molt. Ara hi havia el tema de la codocència, que permetia que en cada cicle hi hagués més d'un professor o professora per grup. Això feia una atenció més personalitzada, ha reduït conflictes, ha permès detectar també problemes precoços de desordres de comportament o de la vista o de la parla. Hi ha una sèrie de coses que tenir més aquesta codocència permetia i això no ens ho garanteix. Llavors la nostra solució és, marxar un grup, podeu treure una persona que està associada a aquell grup, però si treuen més, tota aquesta qualitat que havíem guanyat la perdrem. Des de l'escola Torre Llauder s'obren a treballar de bracet amb altres escoles fora del centre per evitar el desarmament de professorat que aquestes tenen i garantir així la qualitat de les escoles dels barris.